Tobilles, que són els elements jovens, també a la il·lustríssima alcaldessa Rosa Caselles i al molt il·lustre regidor de Cultura, A partir d'aquí, exacte, a partir d'aquí. La temporada passada ens va fer 8 gols. Va ser el millor porter. Procedent de l'Alcarràs, Jesús Rey. El jugador més veterà, 4 temporades. Procedent de l'Orissa, que ha pujat a segona B, José María Peña. Procedent de l'Orissa, primera temporada de Nosaltres. Toni Pastora. Segona temporada que està Nosaltres. Trofeu Simo per 2 vegades. Jugador de regular i equip. Procedent de l'Orissa. Primera temporada de Nosaltres. Malso. Tornera. Malso. Segona temporada de Nosaltres. L'any passat va jugar els 737 minuts. El nostre equip amb 12 gols. Àlex Ruiz. Primera temporada de Nosaltres. Cuese. Xavi Costa. Procedent de Burgos Unidos. Jonathan García Santos. El capità de l'equip, el Tomàs. I aquests són els jugadors que conformen la partida. Segon entrenador. Tercera temporada de Nosaltres. Antoni Palau. Per primera vegada tenim tribunal tècnic i aquest nosaltres. La seguretat física dels nostres jugadors a càrrec d'una fisioterapeuta. I l'equip del veí Montcler, si no tinguéssim una càrrega, els delegats de l'equip i per acabar aquesta llibre i complir col·lectiva. La política serà la que demana davant les autoritats, que no abans d'enfilar unes paraules al nostre president, endavant, president Andreu Subies. Bones tardes a tothom. És un orgull estar aquí amb tots vosaltres, els meus companys, tots els col·laboradors i amb tota la gent que... els aficionats de Benavent, el públic de Benavent, tots els meus companys i tot el poble en general. És un exemple a seguir a tots els pobles que venen aquí. Agrair a tots els jugadors que volen venir a aquest club. No puc acabar sense, a part del suport del poble, a part del suport institucional,
a part del suport de patrocinadors, que tots fem possible, que tots fem un gran esforç, que és un gran sacrifici i, com veieu, el treball que estem fent amb el club es veu reflexat dia a dia. Tot això és una part de cadascú que tots ens han de fer nostre, perquè amb el petits que som és molt difícil lluitar contra això. Però crec que estem en el bon camí i crec que millorarem i els èxits no s'acabaran aquí per a aquest club. Gràcies a tots. La molt il·lustre alcaldessa de la població, Rosa Caselles. Us desitgem molta sort amb la temporada que ara comença, 2007-2008. Estigueu segurs que tindreu tot el nostre suport, que tingueu molts èxits, feu molts gols i puguem desfrutar tots plegats. Gràcies.